Vicent, Sant Pelegrí mos ha cridat altra volta. Com sempre. Com sempre. Però enguany Sant Pelegrí ha vingut carregat, no? Sí, enguany n'hi ha dos més que l'any passat. Dos més? Dos més que l'any passat. 400 racions més que l'any passat. I això, Vicent, a vosaltres, els mestres, què vos diu? Vos diu que cada vegada la gent està per tastar la vostra caldera? Claro, normal. Normal, així nosaltres no m'ha plegat a fer vin. El que passa és que entonces era de baies. I ara, pues, paguen una xicoteta quantitat, perquè, claro, això era com normalment estaven a la font de quart, però la gent d'allí venia per la caldera, que era de baies, i anaven a dinar allí. I ara, claro, estos homes s'han donat en compte i diuen, no, això no pot ser, perquè, claro, cada vegada necessitaven més diners per a les calderes i damunt era de baies, no tenia ningú ni creer. I això és el que ha passat, no ha passat altra cosa. I ara, pues, quan paguen, pues, l'any passat vam fer 10 i aquest any hem fet 12, hem fet 400 racions més. Bueno, Vicent, i anem a veure, el fet de que tots els saps confien en tu, hasta on aplega la satisfacció? Segurament és perquè estan bones. Sí, però la teva satisfacció de que estan per aquí te criden... Quan mos criden d'any a any és perquè els ho agraïm moltíssim perquè confien en vosaltres. No, per altra cosa. I supon que estan bones. I supon que estan bones. I avui com aixirà? Bones, no? Com sempre, tenim sempre el mateix. Tenen que llegir com sempre. Què m'ho recomanes? Començar a l'inici o al final de la caldera? Al final. Al final de la caldera està més reposar la caldera que al principi. Que para que la gent vol al principi. La gent demana el que vol. Però jo la caldera està més bona al final que al principi. Bueno, Vicent, pues anem a gaudir d'un plateret. Bueno, n'hi haurà algú que es repetirà, no? Sí, sí, segur que en repeteixen, claro, normal. I a gust de tres. Gràcies, Vicent. Vinga.
Ahora vamos a bendecir las calderas en el día de San Peregrín. Bendice, Señor, estas calderas que van a servir en el día de San Peregrín, para que Él nos ayude en nuestro camino cristiano. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. San Peregrín, bueno, ¿qué te está pareciendo la fiesta? Una festa molt bonica, realmente, ¿eh? Es una festa que ya me habían parlat molt d'aquesta festa, però en realitat avui l'he comprovat perfectament. Impressiona, com hem dit, en l'Eucaristia, una festa pues, on el Senyor pues, nos da esa fuerza especial, ¿no? A través, en esta ocasión, de San Peregrín, ¿eh? Pues, un gran sant. Bueno, 12 calderes. Has tenido que venir. Bueno, así nos acompaña la dolçaina, ¿no? ¿Qué te sembla que 12 son 2.400 raciones de caldera? ¿Qué te pareix a tu tanta caldera para el pobre? Per a un poble que té pocs habitants, no?, durant l'any, i en les ocasions aquestes de la festa, pues sempre és molta gent la que ve, no solament d'aquí del poble, sinó d'altres pobles que alrededor. Bueno, les has venit a les 12, vol dir que és que tastem la caldera, estem confessats ja per una temporada, no? Bueno, confessats no, tindran la força de Déu, la força de Déu que s'importa. Luego también son 12 calderes que son como el 12 apóstoles, así todos son enviados a anunciar la palabra de Dios como es apóstol en este tiempo de Pascua. Bé, pues no res, era la única festa que te quedaba ya, yo te quedé en poques, ¿no? No, todavía no, quedan ya las fiestas patronales de todos los pueblos. Les festes patronals. Ah, sí? Que no ho has viscut, això? Claro, claro, que jo vaig vindre en octubre. Molt bé, doncs anem a tastar la caldera, no? Queda tota la festa major, la patronal, de tots els pobles i avant. Anem a tastar la caldera, no? Bueno, anem a tastar-la. Molt bé, gràcies, Joaquín. Jove de la confraria, no?, de Sant Peregrí. Avui un dia assenyalat per vosaltres, no? Moltíssim, tot l'any esperant-lo. Tot l'any treballant per a la caldera. Tot l'any. Enguany heu batut rècord, no?, 12 o què? No, n'ha votat que n'ha d'haver més, però sí, se mantenim en 12. En 12, no? Se mantenim en 12. Però l'any passat van ser menys. Però perquè n'hi hagués menys afluència, però enguany s'ha tirat la gent al carrer. Sí, així som un cabàs de gent, eh? Moltíssima. Però què podries dir-nos tu a tots els que vols dir? No res, doncs que vinguin a quart i que compren el tiquet per replegar la caldereta. Ahí este, avui bona també, no?, com sempre. Sí, sí, avui a tope. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Fara no li fites que no s'ho aixequem més a la part de Maia. Vull posar la roba. Sí, voy a ver si... No, no, voy a sopar. Te cremarà. Vosaltres dices, ens han pagat els de Sant Peregrí. Me la han pagado. Está buena, buena también. Adelante. Dos. Tres.
és el Garbí. I abaixa de la costa. Veu Enrique, que poc te costa. Molt xulo. Ai! De quan era guixo? De minuts, jo crec que... És bona memòria, eh? Que vosaltres ho dir, vos he prendre la... Dime'n un altre. No, jo no... M'embolicaré. Perquè has begut molt traguet, ja? No, des... així ara. Però pel món, i sí. Bueno, això... Bueno, anem a celebrar Sant Pelegrí, no? Bueno, va. Xinxim. El menudé fa xinxim. Va. Per Sant Pelegrí! Per Sant Pelegrí! Per després de la festa de Sant Pelegrí, avui, un any més, missa, benedicció de prims, calderes, benedicció de calderes, gran quantitat de plaes de caldera, tot això ja ha passat. Tot això ja ha passat. I ara faltava tastar la caldera. I, bueno, he tingut el plaer i la satisfacció de que la família Gaspar Pérez m'han convidat a que estigui amb ells, no?, dins de la seva tertúlia familiar. I, bueno, meravellós. Però ara m'agradaria que mos contaren ells com viuen este dia, no?, perquè... No sols és veure la tradició a la plaça, sinó també estaria bé que mos contaren el que és la tradició de menjar la caldera dins de la família, no? I avui he tingut el plaer, com he dit, de gaudir aquest moment d'estar amb ells. Amb mi se troba la filla major de la família, que diu que ja té ganes de fer siesta, però ella millor mos ho va contar. Bueno, primer que tot, dir-te que gràcies per haver-me convidat a la teva família i gaudir esta estoneta, no?, entre vosaltres. I el que estava xerrant, no? Què significa, en este cas, per vosaltres, la vostra família, l'haver-vos reunit al voltant de lo que és la caldera de Sant Pelegrí. Més que la caldera de Sant Pelegrí és el que significa per a este poble i per a nosaltres Sant Pelegrí. És una festa que ens reuneix, però no només al voltant de la caldera, sinó ja és començant des del dia anterior a replegar el prim, al Sant Demà dur-lo a la iglesia, anar a missa, estar en la gent, en la teua gent sobretot, i després pues, anar a parar caldera i després ja dinar en casa, en companyia del, per suport, la teua família, i convidats, que normalment sempre ne tenim, encara que siga família de família. En aquest any he tingut jo la sort de que m'he tocat. Home, és que t'ha vist i dic, este xic l'haurà convidat algú. Dic, vine ser d'algun puesto, dic, no m'ha dit ningú res, dic, pues vine ten en vosaltres, que allí caps i eres benvingut. Bueno, també es troba entre nosaltres la Mati, no? Mati, bueno, també gràcies per haver autoritzat d'alguna manera que estigui jo entre vosaltres, no? Què sembla estar així en família? Pues és una cosa que és estar a gust. Som els de casa, perquè els que estem així som de casa. I, bueno, celebrar la festa, pues, és bonico. És veure gent que no veus a lo millor en un any. Quan vas a missa veus a molta gent que no la veus en tot un any. Que t'alegra, el poble té festa, i reunir-nos i passar-ho bé. Bueno, enguany crec que va ser un any especial també per a tu, sobretot, perquè veig jo que pronte abuela seràs. Eh? Abuela, si Déu vol, sí. Vol dir que encara ha sigut venit el crio, però l'any que ve
Si Déu vol, el beneirem també, també. Sí. Com si fos un prim. També el durem a beneir i que veig a la festa i a seguir com tots vosaltres a seguir la festa, claro. Un mes. Sí, per incluir-lo en lo que mos agrada, en la festa del poble. Molt bé. Ara, què te sembla si anem a xerrar amb la jefa de la taula? Eh? Molt bé, eh? A veure ella què mos conta, a veure, vale? A veure ella què diu. Sí. Bueno, de Rosa, com està? Molt bé. Eh? Per lo que... La edat que tinc jo, me'n mantén bé. Se manté bé. Jo no li he notat moltes arrugues més de l'última vegada que estigui d'en Xuix. És que si se té la cara la tinc, però no tinc moltes arrugues. Sí, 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 sí. De veres. Però se fica alguna crema especial o alguna cosa. Que tinc bona ganeta. I com estic roseta només se noten les arrugues. Bueno, bé, avui hem dinat els Xuix, la festa de Sant Pelegrí. Ha anat vostè a missa. Ha anat a veure les olilleres, ha anat a veure missa. A gent que fa temps que no les havia vist. I gent que me saludaven i no sabia qui eren. I tenien que preguntar qui eren, perquè potser feia anys que no les havia vist. Conte'm alguna anècdota de la festa de Sant Pelegrí, de la història de vostè. Conte'm alguna anècdota. De les històries de Sant Pelegrí, doncs sé el que passa en guerra. La imatge de Sant Pelegrí sempre em deia que era de Bergara. I en guerra l'havien fet. I se queda les manetes i el cabet que estava en l'Ajuntament de Pisapapeles. I després el renoferen i la cara i les manetes en cas són de l'antic. De l'antic. I en este recorregut d'anys, o sea, n'hi ha algun any que li ha cridat l'atenció a una anècdota del prim que... El que antes n'hi havia personal que feia promesa que s'havia trencat un braç, una cama, i donaven a lo millor una vianda de pa o pomes, o d'això en companyia de quan repartien les calderes. Això en anys que ha passat. I gent que fa promeses i ha pagat els prims amb un to de... Tot això sí que... passava. Però la festa ha sigut quasi sempre per estir molt de personal, que antes venia molt de personal de la Plana. I sempre ha sigut bonica, la festa aquesta. Bueno, i avui la caldera que li ha semblat? Bona o...? A mi bona. Jo la trobo molt bona. I m'he carregat de carca 3 anys. Ah, sí? Jo sí. Perquè li hauran mesurat el cul de la caldera, no? O per damunt. Molt bé, l'any que ve mos tornarem a veure, no? Pues si Déu vol, si Déu vol. Així estarem. Jo, si no estic pitjor, així esperé. Pitjor per què? I ja crema especial que se fica, no t'he de deixar que li apareguem més arrugues. Pot ser que sí. Molt bé, moltes gràcies, eh? De nada. Gràcies. El dia de Sant Pelegrí, per mi ja ha acabat. Ja ha acabat. Me referís que enguany, eh? Me referís que enguany. Ja ha acabat. Missa. Benedicció de calderes. 12. Calderes. Molt a gust, me l'ha menjat. I ara, per rematar la faena ja, com esteu veient, m'he fet un calentet, eh? Un calentet, i vaig a tastar el prim beneït també per el capellà Joaquim. Espere que caldera beneïda més prim beneït algun miracle faci. No ho sé, però jo per si a cas vaig a menjar amb el prim. Jo no sé si farà alguna cosa o no, però jo, el prim, pac a dins. Espere que hagueu gaudit de lo que ha sigut el dia de Sant Pelegrí, de tota la festa que s'ha muntat allí, i
Ara, amb tota la il·lusió del món, treballar per a plegar a l'any que ve. Cuideu-vos.